final que ningú no ens ha fet una doble presentació. En tot cas, dius una mica res, quatre paraules. Primer de tot, doncs, com a tot el Lluís Martí de Rebolles, del Memorial Democràtic, parlo amb el Memorial i el seu director, que no ha pogut venir, el José García Planas, però que ens hem trobat i ens anima i ens dona salutacions per a tothom. Venim a fer aquesta xerrada, bueno, aquest grup de xerrades sobre la Guerra Civil, en aquest cas, les comarques de Tarragona. No és només Tarragona, si vam decidir que el Memorial feia temps que estava tancat així reclòs a casa i que havia de sortir i vam decidir que aniríem, almenys començàvem doncs, a les capitals, la setmana passada vam estar a Lleida, vam fer un cicle com aquest a la Lleida, avui fem aquí a Tarragona, i el dia 20 d'abril ens anem a Girona a fer el mateix, amb historiadors locals, que ens expliquin, no a Barcelona, no va, o la comarca, quan hem interpretat no va explicar ningú, sinó que els historiadors locals ens expliquen la història del seu territori, el més actualitzada possible, i que ens ensenya aquest, aquests 80 anys de la Guerra Civil. No? Unes jornades que seran pinzellades, ja veureu que està tot molt apretat, per tant, en temps lluny, de demanaria als ponents que hi ha alguns ja per aquí, que si no hi pensarem que els hi queda poquet, però que sàpiguen que aquestes jornades sortiran publicades, ho publicarem, probablement en un sol volum, on es reunirà tot el mes de Lleida, que serà un sol volum que serà, que volem, unes 700, 800 pàgines, serà un volum gros, i per tant, aquí els autors també podran explicar molt més del que avui podran dir. No? Per part del Memorial, moltes gràcies per haver vingut, moltes gràcies a l'arxiu, en aquest cas a l'Institut de Tarragona, al seu director, al seu servei, abans de dir per aquí, per haver-nos